Som en Miquel Ferriol Estrany, de malnom de l'Havana, i la meva edat són 79 anys i per febrer en faré 80. Perfecte. Explica'm un poc en què consisteix això de fer d'assaig. Bé, fer d'assaig, bàsicament, és passejar pel poble per donar a conèixer qualque esdeveniment o qualque tipus de novedat que hi pugui haver en el poble. Molt bé. Per tu quina rellevància té? Com n'és d'important? Quan jo vaig començar a fer crides pel poble, me pensava que era un poc més, diríem, com un passatemps o com un hobby que la gent escoltava i de tal. Però amb el temps he vist que a dins un poble com Maria és molt important, perquè grups de WhatsApp, xarxes socials, tot això, però ja jo crec que la gent està un poc saturada i si hi ha un enllaç ja no el pitjam. Si vaig en la camioneta fent música i me posa davant que seva o d'on d'això, doncs qualcú l'escolta perquè li fa renou davant que seva, però la gran majoria sí l'escolten i veig que almenys la gent n'està contenta. De on te ve això? De on ho has heretat? Bé, mon pare no va ser mai assaig oficial de Maria, però sí pels anys 50 ja estava ficat per l'Ajuntament i ell feia crides esporàdiques, però que li manava l'Ajuntament. Llavors els feia amb un tambor, se posaven el cap de cantons, en el tambor convocava la gent i els feia de viva veu. Després ja van anar de Maria i va deixar de fer aquest tipus de crides. Però llavors, ja per l'any 75-80, va tornar Maria i va tornar a començar a fer les crides. Ja llavors els feia amb un megàfono i un mobilet. Vull dir que a mon pare sempre l'he tingut com un referent de crides, de que feia les crides. Després, aquí, en març del 2020, que en la pandèmia ens van convidar, ens van confinar, hi havia com un desbarajuste, diríem, en tot el que era la informació. Cada dia sortien coses noves, lleis noves, que ara podríem anar tres, que no deixar. I a Maria arribava el que sentíem de les televisions i tot. I aquí ja vaig pensar, si ara féssim aquí crides a dir Maria, almenys tindríem una informació dirigida a la gent del poble, perquè no arribava res. I això se me va quedar un poquet, que quan va acabar el confinament vaig anar a l'Ajuntament i el vaig dir, per què no recuperam lo de fer les crides? I bueno, em van mirar un poquet així raro, dic, bé, si ningú els vol fer, ja els faré jo. I santes paraules. Des de llavors, faig crides, normalment una o dues cada setmana, dependeix molt. O sigui, a èpoques que hi hagi més activitats, faig una, dues, i si no n'hi ha, dues cada mes. Per tant, el teu rol aquí és d'assaig i de recuperador de les crides. No era el meu pensament ni tot això, però en el final sí, perquè
Jo, per exemple, una entrevista d'Antoni Gené per diari Ara, el titular era el darrer illenc que fa crides. Me vaig sentir com una espècie en extinció. Sí, no ha estat mai la meva intenció de dir ara recuperaré les crides, sinó ha vengut rodat. Creus que té qualque risc de desaparèixer això de fer crides? És a dir, quan tu deixis de fer-ne, què passarà amb això? Sí, bueno, que se perden les crides, segur, perquè que jo sàpiga ja no hi ha cap poble que en facin, excepte qualque poble que m'han dit que per mi és a Montuïri i el Gaida, que tenen una megafonia i per no fer qualque anunci empleen la megafonia aquesta, però el del sistema d'anar pel poble carrer per carrer, racó per racó, això ja no se fa enlloc. Jo m'agradaria molt que això continués, que cercés que hi hagués qualcú que se posés endavant, però de moment no li veig massa por venir, la veritat és aquesta.